A una petita ciutat de la serra del Perú vivia una noia que es deia Maria. La Maria era pobra, no tenia gaire diners. De tant en tant feia alguna feineta pels veïns, per la ciutat, però res extraordinari. Davant casa seva n'hi havia un forn que estava sempre ple de gent. Però el forner era bastant antipàtic i avar. Però feia uns pans amb un forn de llenya que quedaven divins. Na Maria no havia tastat mai cap pa, i menys pastissos, perquè també feia uns pastissos meravellosos. I unes galetes. Quines galetes! De mantega, de coco, d'avellanes i coques. I panets, uns panets petits, cruixents. Però el que més li agradava a Maria era anar al forn, aturar-se al seu aparador, posava les seves manetes al vidre, mirava totes aquestes coses tan bones i olorava el flaire que sortia del forn. Oh, quines olors! Només sentir aquestes olors dels pans, dels panets, de les coques, dels pastissos i de les galetes ja li feia feliç. I tant! I cada dia passava per l'aparador, pel forn, i els flaires que sortien del forn eren tan increïbles que na Maria es quedava extasiada. I així, cada dia o cada 2 dies. Però un dia va sortir el forner tot emprenyat. Ei, noia, què fas aquí? Ai, es va espantar la Maria. Res, és que m'agraden els olors que surten del teu forn. Fas uns pastissos molt bons, li va dir na Maria tota avergonyida. Doncs jo no vull que estiguis olorant en el meu forn. Vés-te'n d'aquí. Sí, però és que me fa molt feliç. Jo no puc comprar, però em fa feliç sentir aquest flaire que surt del teu forn, va dir tota contenta na Maria. Ah, sí? Va dir el forner. Et fa feliç? I jo te vull denunciar. Me deus diners? Que en tens de diners? No en tinc. I m'hauràs de pagar. M'hauràs de pagar aquests flaires que tu ensumes dels meus pans i dels meus pastissos. Entesos? Però senyor, jo només estic una estoneta. M'és igual, m'has de pagar. I dit i fet, el forner se'n va anar amb el jutjat i va anar a parlar amb el jutge. I li va dir, na Maria m'està robant. Què diu? Va dir el jutge. Què t'està robant? M'està robant els flaires, les olors que surten del meu forn. Els olors dels pastissos, els olors dels pans, els dels panets i també de les galetes. I segur que també dels bombons que de vegades faig. Ui, va dir el jutge, i això costa diners? I tant que costa diners, i molts. M'ho estic guanyant amb el suor de la front, de la meva front. Vale, d'acord, va dir el jutge. Posi la denúncia. I el forner va posar la denúncia. El dia següent, per la porta de na Maria, va entrar una nota del jutge. Na Maria, del jutjat? Ai, i ho va llegir. Posava, estimada Maria, el forner t'ha denunciat per olorar les flaires que surten del seu forn. Hauràs de pagar 10 monedes d'or. Salutacions al jutge. T'has de presentar, postdata, d'aquí
10 dies. Na Maria, oh, no pot ser. Va dir na Maria 10 monedes d'or. De on treuré 10 monedes d'or? Ai. Ho va comentar als veïns del seu carrer. I els veïns li varen dir, com era una bona noia, li van dir: no te preocupis, Maria, porta una bosseta. I na Maria va portar una bosseta. Posarem cada veí una moneda d'or. El fiquem dins la teva bosseta i així tindràs 10 monedes d'or i li podràs pagar al forner. Que em sembla una injustícia, però bueno, si t'ha citat el jutge, hauràs d'anar. I efectivament, després de 10 dies, va poder replegar 10 monedes d'or. I se'n va anar al jutjat, a les 10 del matí. Allà també hi era el forner. I tots els veïns. I el jutge li va demanar a na Maria: Maria, és veritat que tu has olorat els flaires que surten del forn d'aquest forner? Has olorat els pastissos, els pans, els panets, les galetes? Sí, senyor jutge, sí que ho he fet. Ho sento molt. Molt bé. Et declaro culpable d'haver olorat tot això que sortia del forn del senyor forner. Que portes les 10 monedes d'or? Sí, senyor jutge, els porto aquí. Veu? Molt bé. Doncs ara et poses davant del forner, sí, i alces la bosseta davant la seva cara i sacseges així la bosseta, perquè ho sentiga bé. Una mica estranyada, na Maria ho va fer. Es va posar davant del forner i el forner la va mirar amb una cara com dir, i ara què farà? I va sacsejar just davant la seva cara les bossetes amb les 10 monedes d'or. Ling, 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 feien. I el jutge li va demanar al forner: que ho sents, senyor forner? Has sentit el ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling de les monedes d'or? Sí que ho he sentit. I t'ha agradat? Et fa feliç sentir el sorollet de les monedes d'or? Sí. Va estar una mica estranyat el forner, perquè me demanava això. Sí, tant, uau, sí que em fa feliç. Doncs ja estàs pagat. Na Maria ha ensumat els flaires que sortien del teu forn i na Maria et paga amb el so de les monedes d'or. Cas tancat. I compte comptat, compte acabat.